Olaveus denuncien un robatori amb força al restaurant Macau de Lleida, ubicat al carrer Camp de Mart. Els fets van passar la matinada del 2 d'octubre quan dos homes van forçar la porta d'accés a la bodega que dona a la part posterior del restaurant Xicoira, al carrer Bonaire, i es van endur productes d'alimentació i begudes per un valor de 3.500 euros. La veu de Lleida ha tingut accés a les imatges de les càmeres de seguretat on es veu com els lladres entren al rebost del restaurant Macau a cara descoberta, ho regiren tot en busca dels productes de més valor i omplen diverses bosses amb tot tipus d'aliments i ampolles de licor. Un cop es fan amb el botí, marxen pel mateix joc per on han entrat. No es van endur diners, només productes gastronòmics d'alt valor i begudes. Tot i que l'establiment disposa d'alarma, aquesta no va saltar. Els responsables del restaurant, que ja han denunciat els fets davant els Mossos d'Esquadra, demanen col·laboració ciutadana per tal de trobar aquests dos individus. Si algú pot aportar algun tipus d'informació, podeu contactar amb els Mossos d'Esquadra. Gràcies per la vostra atenció.